Es veu des de l'instant en què entren a la consulta. Amb l'aspecte, la roba, l'expressió, es veu el patiment, més psíquic que físic. Estoy con medicación psiquiátrica porque tengo muchos ataques de ansiedad. Depresiones, estrés, porque claro, no veo la sortida. Porque me medico, dormo, pero si no me mediqués, doncs no dormiría, estoy más triste. Nosotros tenemos una señora de 92 años en casa que es como un bebé de 38 kilos, a la cual está completamente impedida y está completamente senil. No puedes comprar, por ejemplo, pescado fresco, tienes que comprar congelado. La carne, olvídate. Nosotros estamos cansados de comer arroz, lentejas, garbanzos. Si le compraba las gafas, no podía pagar el alquiler. Si pagaba el alquiler, no podía comprarle las gafas. Entonces preferí comprarle las gafas porque las necesitaba. No em puc permetre pagar un lloguer perquè o tinc que comprar menjar o alguna altra necessitat. Ens expliquen que porten 6 mesos sense poder pagar-se el tractament perquè prioritzen pagar les despeses a nivell diari, a nivell quotidià, despeses d'alimentació, subministraments, si tenen fills, doncs prioritzen les necessitats que puguin tenir a casa els nens i no van a buscar la medicació a la farmàcia. No arribo per pagar el lloguer, la casa, la medicació i tots els gastos quotidians que n'hi ha en una casa. Sí, m'he anat aïllant de la gent del meu entorn. Qui es cuida bé quan està amb desesperança? A mi, personalment, m'ha afectat. Jo no soy la misma persona que era hace 4 años. En el futur, els governants s'hauran de plantejar les coses d'una altra manera. I per a les persones que estan enfermes no tindria que existir l'economia, tindria que existir la humanitat.